El Berro de Cardedeu, la bèstia de foc símbol de la colla de Diables Cardedeuenca, tindrà compte propi. O això almenys és el que vol aconseguir l'associació mitjançant un sistema de micromecenatge a través de la pàgina web Verkami. La llegenda del Berro va néixer ja fa 20 anys de la mà de Cisco Llombard, fundador de la colla de Diables. La història narra el vincle de la bèstia amb els diables i ja és tot una tradició la nit de Sant Pere quan el Berro reapareix per celebrar la festa del foc i explicar la seva pròpia història. Ara la colla de Diables s'ha proposat convertir la llegenda en conte, gràcies a les il·lustracions de Pilar Ors i la maquetació d'Agustí Ors, tots dos membres de la colla. Bé, l'objectiu és aconseguir la compra del llibre abans de fer-lo. És com que la gent ens ajudi a pagar el llibre per avançat, perquè així nosaltres podem fer aquest esforç de fer la primera tirada, que és la que costa, i després ja tenir el camí... La llegenda, doncs, és un àlbum il·lustrat que li hem volgut donar, doncs, una qualitat, no? Per tant, serà un llibre que tindrà tapa dura, són il·lustracions de doble pàgina, tot color, i els textos també hem cregut que havia d'arribar a totes les edats, no? I per tant és una llegenda que té textos a tres nivells, no? Des dels primers lectors que poden mirar els dibuixos i acompanyar aquell d'allò amb una petita frase en el seu nivell, amb aquell paràgraf que potser dona més informació de la llegenda i el text original tal com ho escriu la primera vegada, no? És un repte perquè quan il·lustres una llegenda, no? Les llegendes tenen aquestes coses, que tenen aquest imaginari més popular, que a vegades pot semblar que és una mica més dur pels infants, però jo crec que les il·lustracions ho acompanyen, algunes són més suaus que d'altres, però no és un conte que fa por, ni molt menys. És l'àlbum il·lustrat del Berro. No? Té aquest punt de por o de misteri, no?, que comporta els diables i que quan els veuen, no?, als nens els encanta, no?, veure el Berro transformat o els diables traient foc. Aquesta por, però m'agrada, no? El conte del Berro veurà la llum el proper mes de desembre, llest per les festes de Nadal. D'aquesta manera es consolida una autèntica llegenda cardedeuenca, que a hores d'ara ja és tot un patrimoni cultural de la població.